Vinga, guapíssimes, guapíssims, seguim aquí avui, sí, ve el Manel Roig. Molt bona nit, Xènia Casado. Ok, bueno, va, Manel, escolta'm, avui estem parlant de la cançó del moment, no? L'has sentit? No, la veritat és que no m'ha interessat gens. Doncs aquí te la porto. Greu, eh? Això es diu Esther Expósito. Que he visto a Esther Expósito. Doncs aquest temacle que es diu Esther Expósito. Esther Expósito. Aquesta foto que veies, per cert, sí, és la portada del disc, eh? Aquesta foto l'ha triat l'Esther Expósito o l'ha triat el Dani Martín? Jo entenc que Dani Martín, amb l'okay d'Esther Expósito. Per mi és la cara que realment se li ha quedat a Esther Expósito després de saber que Dani Martín li anava a fer una cançó. Sí, perquè, evidentment, sí, el tema és gros. Bueno, perquè no estigui situat. El cas és que Dani Martín, el clàssic cantant del Canto del Loco, sí, als seus 47 anys, ha dedicat una cançó a Esther Expósito, la protagonista d'Élite, bla, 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 que, per cert, en té 24. Això de les edats sempre cal remarcar-ho, sí, i més en un cas on ell diu Esther Expósito, mira... No la conozco en persona, pero me tiene muy loco. Bueno, clar. Bueno, ha tirat la canya, eh? L'ha tirat i l'ha deixat anar i... Sí, i la canya l'ha tirat al mar, també. O sigui, no era simplement un ham amb una miqueta de fil era i tot plegat. Era una xarxa molt estranya. Era, sí, 50 canyes i cap al mar, vinga, és igual. El cas és que jo volia avui venir a explicar a tots aquells loftis que no ho sàpiguen qui és Daniel Martín. Quin és, qui és Dani Martín? Daniel Martín García es diu, no? Perquè és una persona que ho va petar als 2000 i segurament als 2000 encara els lofties no havien nascut. Ah, estaven, clar, com diria un home del meu poble, estaven en lo huevo de su padre. Bueno, en fi, això si estaven voleu... Estaven en projecte. Si ho voleu treure, ho traieu. En fi, Daniel Martín García. Sí. 19 de febrer del 77, a Madrid. És molt madrileny, el tio, eh? És de les, sí, persones més madrilenyes. D'actitud, d'estètica, de rotllet que porta, és molt, molt madrileny. És un pavo que, des de petit, era molt simpàtic. I si no, mira, aquesta foto. Daniel, un nen guapo. Allò que el veus, un nen, sí, maco, eh? Un nen es veu que xerrava molt, que li agradava molt fer el pallasso, que li agradava molt cantar, que hi, hi, ha, ha. I què van fer els seus pares? Apuntar-lo a teatre, que és el que han de fer uns pares quan el nen surt xerrador. Apuntar-lo a teatre i que xerri a teatre, sí, clar que sí. Doncs, després de fer teatre durant uns anys, es veu que el nen ho feia bé i, això no ho sap molta gent, però als 14 anys ja va fer el seu debut a la televisió i no de qualsevol manera. Va presentar un programa a la televisió que es deia Ponte las pilas, un programa a Televisión Española que tenia aquest rollete. Bueno, pues chaval, como sabes que este es un programa muy espacial. Mira, mira. Porque ellos también saben que nuestra especialidad es la música de disco. Sí, sí, nuestra especialidad. ¡Bum! ¡Vaya actitud! Aquest és Dani Martín, eh? Ell ja presentava el programa, és que és molt fort. Brutal. El cas és que aquest programa va acabar, ell va seguir amb els estudis, va seguir fent teatre, va seguir estudiant tot això, i quan era ben jovenet, als 20 i pocs anys, decideix crear el Canto del Loco. El Canto del Loco és un grup que neix així una miqueta com de replegats, amb ell el que volia era com ser una estrella del rock, aleshores agafa el seu cosí que... toca la guitarra, aquest d'aquí a l'esquerra, el veiem, el Pescau, que seria després, agafa un baixista, un bateria, tal qual, no sé què, arreplega uns quants i fa un grup. Fa el grup i fa un primer disc de rock que no va malament, així, rockero, tal, guitarres, anem a tope, jijaja, i fa un segon disc, el 2002, amb 25 anyets, que es diu A Contracorriente. Un segon disc que ja ho rebenta, no sé si recordes el single. Doncs aquest era el rotllete que portava en el Canto del Loco. Guapera, rockeros, jijaja, cançons d'amor... Bueno, doncs imagina't, no? Que fort. Tu estaves al tanto de tot això? O no era el teu rotllo? No és el meu rotllo. Mai ha estat el rock, mai ha estat el meu rotllo. En algun moment l'escolto perquè penso que és un estil musical fantàstic, però no em patitzo amb ell, no soc rockera, crec que res a la meva estètica ni a la meva vida... Jo crec que ell tampoc gaire, al final...
És com que ho sembla i tal, però després fa un popazo que flipes, que li posa guitarres elèctriques i allò sembla rock, però és pop. És un pop rock, al final sí, no? Una mica. Sí. El cas és que després d'aquest segon disc de A Contracorriente, que ja ho estava començant a patar, podien passar dues coses. Que de cop fes un bluff de l'hòstia o que ho rebentés a nivells especials, que és el que va passar. Ho va rebentar, va treure un altre disc que es diu Estados de Ánimos. Estem parlant de l'any següent ja, el 2003, on hi ha la famosíssima cançó La Madre de José. Hòstia! Es que la Madre de José me está volviendo loco. Me está volviendo loco. Y no la voy a dejar. Que això és un temacle, eh? Això és boníssim. Ho vam cantar tots. ¿Qué culpa tengo yo si esa puerta no la había abierto? No la había abierto, no, no. Y ha sido su madre que quería que entrara dentro. Doncs La Madre de José va ser número 1 a llistes, a totes les llistes, totes les setmanes, va ser número 1. Ho va rebentar, tothom se la sap, sí. Aquesta, a partir d'una data, a partir dels 23-24, se la sap absolutament tothom. Sí. I ell, el Dani Martín, va ser, doncs, l'estrella, no diré la més gran, però era la típica estrella d'Espanya. Sí, la veritat és que sí, era molt estrella. Era el cantant, era el guapo, va estar sortint amb Patricia Conde, que era la presentadora de televisió del moment, que presentava Sé lo que hicisteis, guapíssima, tal, tal. Vull dir, la història era, semblava escrita per Hollywood. És que era tal qual. De fet, ell era com l'Esther Expósito d'ara. Era la persona pop guapa que tothom coneixia. Qui? Ell o ella? Ell ho era el que és Esther Expósito ara. Ah, vale. És que havia entès que potser la Patricia Conde podia ser en aquell moment també el que era Esther Expósito ara. Sí, bueno, sí. Bueno, en aquest, un altre rotllo, una miqueta de vibes. Perquè sí, feia tele i feia tot això. Sí. De fet, Dani Martín va fer pel·lícules. No les pel·lícules de Yo soy la Juani, Torrente, oh. Un rotllo molt espanyolazo, però va participar en tot això. I en aquella època ell gastava un rotllo molt intens. Ah, sí? Intens, estrella del rock atormentada, saps el que vull dir? De fet, van autofer-se un documental i ell parla això sobre lligar. Ara no sé lligar. No sé. Tiene que ser una amiga de una amiga y que yo le diga a la amiga, dile qué tal. Que... Pero ir a un bar a ligar, no sé cómo se hace. Antes sí, antes me apoyaba en la pared y decía... Y sí que ligaba, sí, sinceramente. Bastante. Vaya chulo, piscinas. És que vaya chulo. És el més madrileny que et puguis trobar a la vida. Hosti, tu. I tampoc és tan guapo, no, per lligar tant. A mi no, però té actitud de guapo, sí. Vull dir, és que al final l'actitud et fa molt, saps? Actitud de sexy, sí. Doncs quan tenia tota aquesta actitud, tota aquesta fama, tot aquest rotllasso que portava, sí? Encara va treure un àlbum que ho va patar més, que encara és més? Zapatillas. Molt en bla! Com zapatillas. Que no me miren mal a pasar. Estoy cansado de siempre lo mismo, la misma historia y quiero cambiar. Me da pena tanta tontería, quiero un poquito de normalidad. Pero a ver, mírame y dime tronco, no veo mi sitio y no puedo aparcar. Això sí que ho va rebentar. Mora això va meva. Ser salvatge, aquest tema de Dani Martín. Després d'això... és cert que el grup va continuar, va fer algun disc més, no ho va acabar de rebentar tant, però bueno, més no es podia rebentar. A més, s'ha de dir que ho va rebentar amb l'estil de música que es portava en aquell moment, que és com rebentar-ho amb el reggaeton. Clar, que és rebentar-ho sobre la rebentació. Clar. És una cosa salvatge, perquè en aquell moment recordeu que era això, era Pink Noise, era Melendi, era Estopa. Total. Tot el que es portava era total. Aquest estil. Després de fer aquests dos discs que dic, el grup es desfà. Moment fosc. Dani Martín va per la seva banda, el seu cosí va per la seva banda, El Pescao, hem dit. Els altres es busquen la vida, crec que ja eren milionaris tots, tampoc potser els calia buscar gaire feina. I sí que a poc Dani Martín, tot i seguir fent música, comença a desaparèixer una mica del mapa. Cada cop fa menys entrevistes, de fet en alguna entrevista comenta no, que han tingut com mig depressió, que no ha començat a anar-li bé la vida, que de cop ha trobat el sentit de la vida després de deixar la música, com un tio que realment ho ha passat malament i que ha trobat la llum després de tot això. I passen molt de temps, passen anys, fins ara, el 2024, perquè Dani Martín no ha tornat a fer res així gros després dels discos, i ara, el 2024, apareix un altre cop amb Esther Expósito.
La cançó és greu. És una mica greu. Sí? Quina és la lletra? Bueno, està buscant que la miri, no? O sigui, sí. Al final és com... Escolta'm, tia, que m'agrades, que penso en tu i aviam si em mires a partir d'aquesta cançó. És tan òbvia i tan barruera que jo crec sí, que és tot un... Com una, és barruera? Podria no ser barruera, pitjor, sinó simple o directa, saps? Sí, que no hi ha, simple i directa. La veritat és no que és simple ha, i directa. No hi ha poesia ni hi ha metàfora. Jo crec que tot això pot formar part d'una campanya de màrqueting increïble de... Clar. Anem a treure una cançó i parlaré després d'Ester Expósito. També ell crec que se li ha anat la flapa en tants moments que potser ha dit sí, vaig a treure això i ningú li ha sabut per als peus. Bueno, però potser és un bon am, no?, per començar un altre... faceta de la seva vida musical, no? Sí, és sí, que sí, al sí. Final és com un nom que sigui extremadament famós, que tothom conegui, que sigui de casa meva, tal no sé què, no sé quan, Ester Expósito. Parlo sí, sí. D'ella i el màrqueting està assegurat. Uau, és clar, que imagina. Quan ella pengi una cançó, o sigui, quan ella pengi un vídeo amb la meva cançó de fons, ja està, ja ho he rebentat, ja està. I mira, i aquí estem tots parlant d'ella. I, de la que, i el cas és que ha fet aquesta aparició musical sí? I n'ha fet una altra. Que és que ha fet un vídeo desitjar-li sol a Ilia Topuria per sí. aquest combat que tenia aquest cap de setmana. I, no sé, jutja per tu mateix. Recorda que era un guaperes. Mira com el tenim ara. Vale. Como le dijiste a tu contrincante que se prepare y nada, todos mis mejores deseos y que te traigas el cinturón. No acaba d'estar bé. Aviam. És que, vull dir, és que els anys passen per tothom, vull dir, és que per mi és simplement... Patir. Té ara mateix una miqueta més el cabell a l'estil Super Saiyan, perquè és tal qual Super Saiyan. 2002 tocava això, aquest cabell Super Saiyan, no? Que el tril, el que vol portar sí, i el que no faltaria. Vol portar, vull només dir... Faltaria. Sí que és cert que... S'ha de dir que, bueno. Perdona, que sí que ell va dir que tenia una malaltia que li afectava a la pell. Ah, i sí? Que de tant en tant li sortien... Ronxes. Exacte. I que potser en aquest sentit l'aspecte físic doncs, pot despistar-te, eh? Però sí que és veritat que acostumat a veure'l com l'hem vist amb ell sempre, xulo, amb energia, tal, de cop veure'l així, fa patxoca. Sí, bueno, diràs que fa tot el contrari a patxoca. Fer patxoca és que estàs molt guapo. Ah, diràs bueno, que fa sí. patir o, jo, o sí, no? Sí, fa patir. Vull dir, per mi és com que... No puc comentar l'aspecte físic d'una persona perquè realment és que... Per mi és el pas dels anys. Sí que és cert que ha estat, com molt comentat a Twitter, X, no? L'actual X, que uau, que li ha passat al Dani de Canto de Loca, pues mira, jo què sé, tio, que fa molt de temps que no el veiem. No ho sabem i mai ho sabrem. Igual que Melendi, és que a saber. Melendi està molt guapo ara, eh? Melendi està, vamos, és que Melendi està ara mateix més graciós que mai, també t'ho sí, vull dir. Sí, és autoirònic ja, sí. Que és una cosa que sempre... I això és maco. Aviam què ens depara el futur amb el Dani Martín, aviam què ens depara el futur amb la seva música, i jo crec que la review està feta, tio. Ara jo crec que tota la generació Z ja s'han assabentat una miqueta de qui és aquest gran cantant de rock, de pop espanyol, pop rock espanyol, i ja està. Som-hi, una Let's mica go. D'informació, no? Sempre va bé. Fort aplaudiment pel Manel Roig, que ens ha portat aquí una miqueta de Dani Martín amb la cançó d'Ester Expósito que s'havia de comentar, perquè això està sent història d'un país i està sent trending topic. Està passant. Manelofis, recordeu que podeu recuperar el programa sencer en vídeo al videopodcast de Spotify o també, si voleu, algun altre tipus de contingut del Love, el trobareu sempre a les plataformes d'Eva a través de YouTube, TikTok i Instagram.